Record compartit. Tornàvem de passeig. Hi havia una densa quietud sobre l'asfalt. Caminàvem de pressa, sense dir res. Algú ens havia malparlat dels baladres i els vèiem com ombres fantasmals. Teníem la pell lleument enganxosa i el cor ens batia una mica més fort que de costum. A les primeres cases sentírem a mitges un foc lent d'una ràdio amagada. Era un foc que sabíem de memòria i que havíem ballat moltes vegades. Quan vam trobar la gent, vam recobrar la parla.